I ara ve la pitjor hora del disculpin. Ai, el de Benibés de la setmana passada. El de Benibés de la setmana passada. Y Descartes deia: daría todo lo que sé por la mitad de lo que ignoro. Nosaltres donem tot el que tenim per la meitat del nostre sou. Disculpen les molèsties. Avui poseu bé les orelles al costat de l'altaveu perquè direm coses que faran mal i faran tremolar el nostre poble, perquè les veritats, si fan mal, millor, perquè sempre fan mal les veritats. I si són mentida? Si són mentida, millor no coneguis la veritat, que farà més mal. Doncs avui començarà la gent FM. Molt bona nit. Qui? On està l'FM? On està l'FM? Ets tu? Jo soc l'antena. Ai, l'FM no ha vingut. Vale. Esteu bojos. És que hi ha tanta boira aquí que jo no hi veig. Això és de tant d'homus temes. Sí. Molt de temes. Jo caminant pel poble també casualment he trobat una notícia que té bastant a veure amb la que explica tant 107. Amb 107 és jo soc en punt 6. Sí, amb la meva segur que no. En punt 6. En punt 6. Com no t'hagis cagat als bolquers. T'has presentat amb tots els noms del món i llavors jo tinc dret a... És el que passa quan no vens cada setmana i et pres el fil de la història. El fil de la història, no? Bueno, igual que tal que t'has de posar les piles. Sí, que les porto a la Unes motxilla. bateries, Les porto a la motxilla, les porto a la motxilla. Moxila. Bueno, em vaig sentar en el banc que hi havia davant de la caixa del carrer Ample i vaig poder comprovar que els cartells penjats de publicitat dels candidats... Dels partits polítics. Sí, dels partits Putili. Aviam, moment. Qui? Sí, dels partits Putili. Sí. Putílics és una altra cosa. Estan a una alçada considerable perquè quan tu passes amb el teu cotxe els pots tocar. Sí, estan tots doblegats ja. Llavors, jo sé qui els ha doblegat, aquests cartells. Vaig estar allà sentat. Sí. Pan, sentat. Sí, vaig estar allà sentat. Vaig veure 3 cotxes que casualment els conduïen. Els coneixies. Gent del PSC. Pan. Humus, temes. Les coses que s'hi passen a les persones mentre fumen. No? Avui va d'això, d'humitat. Esperem que no plogui. Humitat. Molt bé, doncs el tema va d'això, de l'humitat. Humitat. I tu mires, i tu veus. Déu meu, és que aquells peus humits són... Queden com un rotllo fantasmagòric, no? Rotllo xupi. Sí, com si fossin ja unes espardenyes, però amb la sola pintada de blanc. Sí, com la cara en Chuck Norris. Tot junt. I tot rugós. Sí. Doncs això li dona un corrent i tu preses el botó i el que et fa comença a radiar en forma espiral, per exemple el tocadiscos, forma espiral unes ones electromagnètiques però també calorífiques que van directament a la zona crítica, que diríem en aquest cas és el peu. El peu, que si tens l'humitat al cul, doncs et va al cul. A veure, clar, et poses el cul davant, si no hi poses el peu davant, o si tens les mans i poses les mans. És rotllo estufa, a veure, perquè la gent s'ho imagini, com una estufa rara. Però em toca discos. I a part pots estar escoltant música, que és molt... Hòstia, això és el millor. És el millor. Molt bé. Jo regalo 2 discos. El disc és reutilitzable? És de vinil, és de pedra. El vinil és reutilitzable? Sí, te'l pots menjar si vols.
doctorhoreka.com. Com? No, doctorhoreka.com. Val. Pels meus invents d'aquí a la casa. Disculpin les molèsties, De res. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. Espera, mira, em sembla que passa alguna cosa. Tenim trucada en directe, molt bona nit. Hola? Hola, Amb qui parlem? escolta'm, a qui parlo? Jo sóc en D, el senyor D. Ai, que no sé si m'he equivocat. A on t'he trucat jo? El D i la M. Bona nit. No, em sembla que m'he equivocat, Disculpin les molèsties, poder. Bueno, doncs, molt bona nit, jo sóc la Mercè. Podem coincidir un altre dia, vale? Ah, val, tu mateixa, tens la porta oberta. Vale. Vinga, Mercè. Adéu. Adéu. 107.6, La primera trucada, li anava a dir que tenia un fantàstic CD de regal, perquè ha sigut la primera trucada, però ha anat tan ràpid que mira, ho deixarem, o que ella ho torni a trucar o pel proper. A la gent li passa, que quan li dius disculpi les molèsties et diu no, si no passa nada, tranquil, Sí, res, tu tranquilo, yo en el metro. Ya nos volveremos a ver. I bé, Mercè, ja ho saps, torna a trucar a la CDS de teu, o si no, el pròxim que toqui pel concurs i pel regal. Voy a dejar esta ciudad, no me pienso despedir de la gente. Hace ya tiempo estoy ausente, no sé ni a dónde voy a ir, no me para. Va, mira, només hi ha 7 caselles. A la primera, us explico, hi ha la Superwoman assentada a una cadira amb la taula davant i 7 supertelefons, un blue, un red, un yellow i un pink, green. Pink. Ah, green. Pink, no, pink. Green. Aviam, moment, qui? Pink. Ah, green. Pink, no, pink. Green. No, en veritat és... Purple. Purple, no em sortia. En parpella. Per la gent que no sap anglès... En Pink Floyd. Vaja, un moment, donem agilitat a la secció que hi ha 7 caselles. No acabarem mai. I anem per Purple. És la Superwoman, o sigui la dona Superman, que està sentada amb 4 telèfons a la davant i n'està agafant 2 i està dient bla bla, ring. És molt interessant, és molt interessant. Número 2, surt la mateixa Superwoman i diu Superwoman, vine, que tinc feina. I ella ve i fa clic, vine Superwoman. Està realment en una peluqueria. Hòstia. Ratejant cabells. Rates cabells. Valen? I un cop s'ha netejat fa flus. Casella 3 i la pesadilla... La pesadilla. La pesadilla 4. La Superwoman segueix volant pel cel. I diu, Superwoman, vine aquí. Algú crida. I la Superwoman fa, Superwoman. Ara vinc. I a la casella 5, atenció, la Superwoman xoca contra el vidre, fa clinc. Però no és un vidre qualsevol, no, és el vidre... És el vidre del atontament de Canet de Mar. No l'Ajuntament, no, l'atontament de Canet de Mar. És un còmic molt subversiu. La Catwoman, al no notar que era un vidre superblindat de 5 quilòmetres, es rebenta amb el cap. Número 6. Una dona amb molts de telèfons. Oh, és de Superwoman! Oh, no pot ser! Perquè clar, no ho va disfressada. Ring. Tallem, ja queden 2 minuts. Ring. I l'última casella són tota la gent del poble demanant explicacions a la Superwoman. Déu meu, que difícil és ser Superwoman a Canet de Mar. El disculpin arriba al final, però mai s'acaba. En un moment et mires i realment et pots veure fart d'algú. Però mai et cansis de fer coses i de continuar. La tele us enganya, no us hi deixeu manipular, és dolenta. Apagueu la tele, que fa mal. I apagueu tot, però engegueu la ràdio i sobretot els dimecres de 8:30 i pitja a 10:30 i pitja. Disculpin les molèsties per tots vosaltres. Ho sentim, Secull. Todo de ser el sospechoso habitual y de aguantar